El Bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somim al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda la llum de la lluna, brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombres van desfent. Amb la força del meu amor, les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Que bona que és. Ella! Perdona. No tenia cap intenció d'espantar-te. No fugis, dona. Deixa'm que em presenti. Em dic Màgic i viatjo en companyia del meu mestre. Així vens del món exterior. Del món exterior. La sacerdotessa del drac. Se'ns ha fet tard. On és el màgic? Però si jo no li volia fer cap mal. Silenci, bruixot maleït! Però què dieu si només sóc un aprenent? I com sabeu tot això de mi? Com ho sabeu, que sóc un bruixot? Aquest bosc és nostre, saps? Aquí no hi són ben rebuts els bruixots com tu. Només havia vingut a buscar provisions. Aquí eliminem tots els bruixots. No, un moment. Primer, potser valdria la pena que miréssiu amunt. Maleït! Ho he d'intentar. Sortiu, espases blanques de llum! M'ha sortit. No sigui que encanteris, eh? Ara veurem si són més ràpids que la meva pistola. Bruixot del dimoni. Creau, ho has sentit? Quin soroll més estrany? No crec pas que sigui el moment de distreure's. Ara t'hauries de desfer d'aquesta colla de poques soltes. Batlavia, ets aquí! Mestre, ajuda. És inútil que demanis ajuda. Els nostres companys ja han anat a buscar els altres bruixots per eliminar-los. Tindràs l'honor d'arribar primer a l'altre món. No ho facis! Fiena, ets tu? Deixeu-lo en llibertat. Potser no ho saps, però és un bruixot. I els bruixots són enemics. Estigueu tranquils. Ell no causarà cap mal a la gent del nostre poble. No podem ignorar la llei. I la llei estableix que hem d'eliminar qualsevol que gosi entrar al bosc. Sí, terra! Que no heu sentit el que us acabo de dir, potser. No em vull pas oposar a les teves ordres, Fiena. Però
Deixar-lo lliure és massa perillós. Si de cas el durem al poble i l'empresonarem. Els adoradors dels dracs? Has de tenir en compte que odien els bruixots amb tota l'ànima. Ho sé del cert, això. En aquest bosc hi ha un reducte secret d'adoradors dels dracs. Sí, no m'estranya que no puguin veure els bruixots. Trobes que està bé tractar la gent d'aquesta manera? Mira qui parla. I per què odien els bruixots fins a aquest punt, els adoradors dels dracs? Ja te'n vaig explicar alguna cosa de les famílies dels dracs. Em vas explicar que les famílies dels dracs en un passat remot van robar la màgia als déus, oi? Les famílies dels dracs, després d'un combat esgotador contra els missatgers dels déus, es van refugiar al continent de Kisalima i finalment s'hi van establir. I els homes van rebre el poder de la bruixeria a través del Wild Dragon, oi? Exactament. De la unió de l'Stengin amb els homes van néixer unes criatures especials, els bruixots, que no formaven part de les famílies dels dracs, tot i que tenien igualment la capacitat de fer servir la bruixeria. Però has de saber que hi ha famílies de dracs que no estan disposades a acceptar l'existència dels bruixots. I per què? Vés a saber. En temps passats, algunes famílies de dracs van subministrar als homes armes elaborades en pràctiques de bruixeria, amb l'objectiu d'eliminar els bruixots. Els habitants d'aquest poble podrien ser els descendents d'aquells antics guerrers. Tot plegat ho trobo molt complicat. Això és d'en Màgic. Estic segur que l'han capturat. Orphan, mira! És sang. Per fi recobres el coneixement. Digues, qui ets? Què hi has vingut a buscar aquí? No sé de què em parles. No m'enganyis. Cap bruixot s'acostaria mai als adoradors de les famílies dels dracs sense un motiu molt concret. Els adoradors dels dracs. Confessa. Matlaf! Aquí te'ls porto. Volcan, Dortin. No, no és pas el bruixot aquest, amo. Aquest és un babau, és un aprenent inútil que no en sap ni un borrall de bruixeria. Em sap molt greu veure't en aquest